vinguin, que si no es quitaran les pistes, que va. No, està tot molt bé, les pistes. Molt bé, una neu fantàstica i l'estació molt bé, Molt contents. Fantàstic, doncs bona esquiada. Merci. Adéu. Desembre, inauguració de l'esquí nocturn a Masella. Si us heu perdut, les properes vegades seran el 17 i el 19 de desembre. Per més informació consulteu a www.masella.com. Que no us ho expliquin.